Si mireu cap al sud, el que veieu és una plana, val? I si mireu cap al nord, doncs tenim relleu. Sempre que hi hagi un canvi de relleu, això té una significació geològica. O sigui, sempre que hi hagi un canvi, sobretot si és un canvi abrupte, us podeu preguntar què ha passat aquí, no? I sempre el relleu està relacionat amb la geologia, òbviament. Què passa aquí? Doncs estem amb el límit d'una serralada. Teniu els peus en aquest límit. Al sud teniu una plana, és una conca sedimentària, molt avorrida pels geòlegs, sobretot pels estructurals, les capes són horitzontals, no passa res, geològicament, i com a resultat el relleu també és una gran plana. A la que mireu cap al nord, doncs, tenim un relleu. Aquí ha passat alguna cosa. I aquest algo és que estem al front d'una serralada de muntanyes. Just ara, algú té la casa en el límit entre els Pirineus i la Conca de l'Ebre. Fixeu-vos que parlo de Pirineus. Torno a insistir, hi ha un terme que s'ha d'esborrar del vocabulari geològic, que és el terme prepirineu. Això no, geològicament no té sentit. El Pirineu comença a Camarasa. A partir d'aquí, cap al nord, tot és Pirineu. Val? I el que passa en qualsevol front de serralada del planeta és que tenim unes roques més antigues que han estat desplaçades i sobreimposades per damunt d'unes més modernes, que són les que tenim a la conca. Per això hem començat a veure unes roques molt modernes de l'Oligocè, i ara en el paisatge el que tenim sobretot són roques més antigues. Tot el que veieu aquí són roques del Mesozoic. Han vist la més antiga, que és Triàsic, però ja veieu que està dominat el paisatge per uns escarps de diferents colors. La sort és que la geologia ens pinta les capes de colors diferents, les podem identificar bé, i totes aquestes capes són mesozoiques. Amb alguna salvetat, perquè tenim una mica també de terciari, de paleogen. Per exemple, la roca ensomada. De fet, la roca ensomada és un eocè mitjà, una mica, però tot el paisatge queda dominat per aquestes roques del Mesozoic. I, òbviament, la pregunta és què fan aquestes roques del Mesozoic aquí posades amb aquesta alçada, no? Veurem diferents unitats, que són les que jo us explicaré en el paisatge, i ja d'aquí ja podeu veure unes unitats molt característiques. A part de dalt hi ha unes roques vermelloses, aquí el nom de Mont-roig, hi ha unes roques d'un color fosc, hi ha unes roques de color més clar, i després aquestes carenes amb aquestes capes verticals. Veurem, us explicaré aquestes roques què són i sobretot què fan aquí en aquests moments. Amb color verd són diferents unitats del Pirineu i amb aquests colors marrons és el que anomenem la Conca de l'Ebre. I nosaltres som exactament al contacte entre el que són les unitats pirinenques i aquesta conca. Una plana, una conca que se segueix en direcció est-oest des de la Mediterrània cap al País Basc. D'acord? Si mirem un mapa més detallat, són les estovalles de casa. Fixeu-vos aquí, els colors aquests verds no ajuden molt, seria millor que això fos d'un color marró o taronja. Tot això són aquestes roques de l'Oligocè, de la Conca de l'Ebre, i aquí amb aquests colors més vius, amb blaus, verds, tot això són juràssics, cretacis, el Triàsic, que són aquests colors així violetes. Totes aquestes roques estan en contacte respecte d'aquestes més modernes. I ara veurem quina és la natura d'aquest contacte i per què tenim aquestes roques més antigues en contacte amb aquestes més modernes i per què el canvi en el relleu. D'acord? I penso que amb això és millor que ens desplacem a l'altre punt. És un lloc una mica, no és tan maco com aquest, però allà podeu seure i estareu a l'ombra. I crec que ens hi podem encabir. D'acord? Fem això? Sí. Bé, aviam,
Tal com es deia, el repte de qualsevol geòleg i en general algú que li interessi la natura és saber interpretar un paisatge com aquest. El Xavi ha fet abans referència a un aflorament, que era un llibre obert. Aquest llibre té moltíssimes pàgines. Intentaré obrir algunes només, perquè copseu el que podem arribar a entendre interpretant un paisatge com aquest. A part d'entendre, què necessitem fer ara? Necessitem entendre les geometries. Aquí hi ha moltes geometries, vol dir capes que estan orientades en moltes direccions. Hem d'entendre el perquè i, òbviament, necessitem saber l'edat de les roques. I això és una cosa que s'ha anat adquirint amb molt de temps de coneixement geològic. En aquests moments sabem perfectament l'edat de totes aquestes roques. El que fa qualsevol geòleg és fer el que estic fent jo quan estem al camp. En aquests moments tenim eines digitals i anem en tabletes i anem amb tot tipus de material diferent, però al final acabem fent el mateix que jo estic fent i això és el que acostumem a fer, intentant desxifrar relacions entre diferents roques, entre diferents capes, geometries, etc. Jo ara estic dibuixant la serra del Mont-roig, intentaré arribar fins a la vall, just, d'acord? Aquí tenim, el que hem dit abans, que eren les serres del Conill, que són aquestes capes d'aquí que teniu verticals. Veieu que aquestes capes són verticals? Fan com una mena de muralla. Ho veieu? Fantàstic. Pont. Molt bé. Si mireu en detall el Mont-roig, veieu unes capes. Aquestes capes les estem veient obliquament. Són capes que estan inclinades una mica, no molt, però estan una mica inclinades cap al nord. Fan tots aquests escarps i si us fixeu en detall, aquí podem començar a fer un zoom. Fixeu-vos que hi ha una mena de discontinuïtats que jo ara estic dibuixant, no sé si em seguiu, hi ha unes capes més clares. Aquí hi ha una capa clara que fa aquesta geometria. No sé si la veieu. Si algú té qualsevol dubte mentre jo estigui aquí explicant, sisplau, no dubteu en absolut en preguntar el que vulgueu. No tingueu pas por. Molt bé. Quina edat tenen aquestes roques? Aquestes roques són del Cretaci. Milions d'anys, entre 82 i, diguem, 70. I són les roques més modernes que veiem aquí al capdamunt del Mont-roig. Són calcàries, unes calcàries que tenen alguns fòssils molt característics. Ja fins i tot aquí, si anéssiu al peu d'aquestes parets, hi ha un nivell, per exemple per aquí, que hi ha tot ple d'uns fòssils que es diuen braquiòpodes, rinconel·les, i sabem exactament la seva edat. Jo per aquestes parets m'he enfilat més d'una vegada, i més de 10, i més de 20, i conec on són aquests nivells. Algun dels meus amics escaladors de tota la vida està per aquí escoltant, i ens hem enfilat amb ell moltíssimes vegades per aquí. Molt bé. Fixeu-vos que això fa parets, i a sota hi ha una feixa. Ho veieu, aquesta feixa? Amb matolls. Si hi ha una feixa normalment vol dir que hi ha roques toves. I efectivament aquestes roques aquí són sobretot argiles amb algun nivell de gres.
també són de la mateixa sèrie, són del Cretaci superior. Aquí us puc fer una columna, pels que sou més geòlegs, perquè veieu una mica la successió de les capes. Això seria l'escart de dalt, això és Cretaci superior, hem dit. Els geòlegs, pels no geòlegs, doncs utilitzem aquests noms que simplement identifiquen edats. I aquí sota tenim un nivell doncs, més lutític, amb uns gresos a la base. Tot això és Cretaci superior. Fixeu-vos que a sota hi ha unes roques més fosques. Veieu aquest color més fosc? I aquestes roques més fosques són molt característiques. Fan una mena d'escarp que se segueix cap al fons de la vall i se segueix fins aquí baix. Més o menys va fent aquest escarp. Aquí hi ha uns pins, aquí es veu la carretera del Doll, i fa unes geometries molt característiques, amb una mena així d'agulles, diedres, amb aquest color fosc tan característic. Són roques més antigues, són roques del Juràssic. Aquestes roques són unes dolomies. És un carbonat. Com? Dolomia. Sí. Et sona aquesta paraula? Exacte, molt bé. Doncs fixeu-vos que fa una... De fet, recorda les Dolomites, fa una mena de meteoritzar-se així amb torres que té un aire dolomític. Mireu una característica, aquí comencem a veure detalls que són els que utilitzem els geòlegs per interpretar el paisatge. Si us fixeu, aquí al fons de la vall, aquest escarp és força elevat. Què passa amb aquest escarp quan el seguim cap a l'esquerra? S'aprima, cada cop es fa més petit. Els escaladors que no hem obert vies aquí, doncs sabem que aquí surten fins a 5 llargs, i en canvi aquí ni ens posem a escalar perquè és massa petit. Val? És a dir, aquí doncs, hi ha molta roca que cap a l'esquerra vol dir cap al sud, cada cop es fa més prima. Si mireu detalls, a més, us podeu fixar a alguna cosa. Jo, per exemple, aquí veig unes feixes, aquestes feixes són capes, i aquestes capes fan aquesta geometria. És a dir, es perden i arriben fins a la feixa. És una mica la geometria que fa tot aquest conjunt de dolomies del Juràssic. Sant Salvador, que és aquesta muntanya d'aquí, no ens deixa veure la continuïtat, però si anéssim a un altre punt i veiéssim Coll de Porta, que abans el Javi ha fet referència, que està més a l'esquerra, veuríem que aquestes capes desapareixen. Cada vegada aquí és més prim. A més, aquí ens falten moltíssimes roques en el registre. Les roques aquí més antigues tenen 83 milions d'anys, mentre que aquestes d'aquí doncs, tenen 180. És a dir, ens falten 100 milions d'anys de registre sedimentari. Ens falten moltes roques, ens falta tot el Cretaci inferior, una bona part del Cretaci superior, és a dir, ens falten moltes unitats, que sí hi són presents quan anem més al nord. Anem a la Serra del Montsec i aquí ja tenim moltes més unitats que aquí són absents. Què vol dir aquesta relació? Començaré a utilitzar un dels meus colors favorits, que és el vermell. Això vol dir que això és una discordança. És a dir, les capes que hi havia per sota s'han basculat i han estat erosionades abans de la sedimentació d'aquests materials del Cretaci superior. I aquesta discordança té un significat important en la història geològica del Pirineu, perquè aquesta discordança ens demostra l'edat de l'inici de la formació de la serralada. Aquest basculament
és el resultat de que Ibèria s'enfonsava cap al nord per sota d'Europa. I a l'enfonsar-se, les roques es van bascular, es van erosionar, i això ens indica, és un reflex d'aquest inici de la formació de la serralada. A més, aquestes roques, per sota, al bascular-se i quedar exposades i estar erosionades, van arribar a la superfície. I al quedar exposades, sobretot amb els nivells de Dolomies, aquí es van fer sistemes càrstics. I aquests sistemes càrstics es van romplir d'argiles plenes d'alumini, que abans ha fet referència al Xavi. És el que diem un paleocàrst. Algú ha sentit aquesta parolota una vegada? És a dir, tot aquí tenim antigues cavitats reblertes per argiles, com les que tenim a Coll de Porta, i és en aquestes argiles molt riques en alumini on es van fer aquestes explotacions de mineral. Si volem explorar per aquestes mines, com n'hi ha més a l'est, cap a l'Os de Balaguer, etc., doncs han de buscar aquesta situació. Necessitem roques que hagin arribat a estar exposades a la superfície molt de temps perquè s'hagi generat un karst i després, amb el clima adequat, s'hagi reblert d'argiles riques en alumini, que vol dir un clima determinat. Fixeu-vos tota aquesta significació, això queda molt ben exposat aquí al davant per aquestes relacions angulars, especialment la truncació de tota aquesta formació, d'aquestes dolomies, per sota d'aquesta sèrie discordant. Esclar, jo veig això i dic, mira, a l'inici del Pirineu, què estàs dient? Què hi ha per sota? Per sota, fixeu-vos, hi ha unes roques toves i que tenen un color diferent, on predomina un color blanquinós, que és tot això d'aquí. Em seguiu en el paisatge? Aquí hi ha aquestes carenes que arriben fins al riu, això serien els xops del riu, aquí hi ha una vall, aquí hi ha uns pins, i aquí tenim unes roques d'un color gris. Ho veieu, això? Aquestes roques són més antigues, estan per sota, anem bé, vull dir, normalment les roques més modernes estan al damunt de les més antigues, això és la situació més fàcil, als geòlegs estructurals ens encanta quan estan al revés, però bueno, de moment, espereu-vos, de moment no és el cas. Molt bé, aquests colors corresponen a uns guixos. Això és una unitat de guixos que se segueix, jo la veig des d'aquí, vosaltres no, que esteu asseguts, es veu a l'altre costat de la vall, són uns guixos molt característics que dominen tota la part baixa de la Serra del Mont-roig. Aquests guixos també són juràssics, són del Juràssic inferior. Al capdamunt d'aquests guixos hi ha unes roques més grises, són unes calcàries, i aquestes calcàries se segueixen també, vull dir, no hi ha cap problema. Són les calcàries, tot això és el Liàssic, és la part baixa del Juràssic, i entremig d'aquestes calcàries i aquestes dolomies hi ha unes margues que també són del Juràssic inferior. Això és Juràssic, la part alta, mig superior, i això d'aquí és Juràssic també, la part baixa inferior, en diem Lias. No patiu per aquests noms. A sota doncs, tenim uns altres carbonats, que d'aquí no els veiem bé, estarien al fons de la vall. Molt bé, fins aquí cap problema. L'únic que hem descobert és que hi ha una discordança molt significativa. I sota d'aquestes calcàries tenim els guixos que hem vist abans, el Triàsic. Guixos. Sabem que en profunditat aquestes roques són sals. Hi ha pous que han perforat aquesta unitat i sabem que en profunditat hi ha sal. El que passa és que la sal en superfície sempre es dissol i el que queda és aquella roca tan lletja que hem vist abans. Però
Si peguéssim un sondatge en profunditat, veuríem que aquí hi ha sal. Això són les roques més antigues, com us he dit, i això és el Triàsic. En el límit entre l'Iàsic i el Triàsic, més aviat a la part alta del Triàsic, hi ha també una unitat de calcàries, que és molt laminada i també és molt característica, però us ho dic perquè ara us ho explicaré en el paisatge. Molt bé, aquesta és tota aquesta successió sedimentària que constitueix la serra del Mont-roig. Això són molts metres de roques, un al damunt de l'altre. Molts metres vol dir que tot el conjunt aquest, més o menys, té un gruix proper al miler de metres, o fins i tot més de 1.000 metres. Si mesuréssim amb una cinta totes aquestes capes, per aquí, doncs trobaríem que hi ha 1.000 metres de roques un al damunt de l'altre amb continuïtat. Ara ens anem aquí al davant, anem aquí al Sant Salvador. Què tenim aquí a Sant Salvador? Muntanya, aquí tenim... Us heu fixat les roques aquestes que hi ha aquí? Què és això? Què opines? Conglomerats, molt bé. Això són uns conglomerats, fantàstic. Aquí hi ha una furgoneta. Molt bé. Aquí es veuen unes capes que són on som precisament ara. Què és això d'aquí? Mireu, aquí hi ha una capa, són unes capes que estan inclinades cap al sud i se segueixen a l'altre costat de la vall. Veieu això? Aquestes capes són de l'Eocè superior, algo que no us havia citat fins al moment. Aquí tenim, sota de l'ermita, hi ha una mena de vessant molt dret, i si us fixeu aquest vessant, més o menys arriba fins aquí, i aquí tenim doncs com unes capes que fan això, etc. Aquí hi ha les crestes del conill, amb uns colors blanquinosos. Aquí hi ha una borda en aquesta situació. I aquí tenim un camí que ve per aquí, fa això, i se'n va aquí, i aquí hi ha unes roques que afloren per aquí. I aquí hi ha també unes roques en aquesta situació. Aquí hi ha moltíssimes unitats. Aquí hi ha moltes unitats geològiques i jo us ho simplificaré per no carregar-los massa, si no és quan començareu a córrer. Això d'aquí són roques, són calcàries del Eocè. Aquella superfície que veieu és una capa, tot això és una superfície de capa que està inclinada cap a nosaltres. És a dir, és una capa que està fent això, inclinada cap a nosaltres. Per això no veiem cap capa, estem veient només una capa. Però si us fixeu aquí sí que ja comença a veure capes, i especialment aquí amb un turonet que hi ha per aquí sota, que jo els he ajuntat. Aquí veig unes capes que són molt verticals. Tot això és la mateixa unitat. De fet, aquestes capes el que estan fent és això.
estan fent això. Que veiem, això d'aquí, és això. Aquí a la dreta de la borda, al capdamunt, hi ha unes capes que són molt verticals, no sé si veieu les capes, que abussen així, i aquí també, i tot això d'aquí, tot aquest vessant, és aquesta capa. I el que estem observant és això. De fet, és fàcil que us ho imagineu, perquè és la geometria que veieu aquí. A la cresta del conill, si us fixeu, les capes aquí són verticals, d'acord? I mirant cap a nosaltres hi ha una capa que està així. D'acord? És a dir, això és un plec, però és un plec que està vertical. El seu eix, és a dir, les capes estan plegades així. Val? Que això té la seva gràcia, ja veurem el per què. Aquí faré una columna, perquè veieu les roques que hi ha aquí. Això són les calcàries del Eocè inferior. La seva edat són uns 45-50 milions d'anys. Tenen uns fòssils que els permet saber l'edat, tenen unes alveolines, en diem la calcària d'alveolines. Sabem la seva edat, que és l'important, però el que ara ens ocupa. Mentre que les crestes del conill, aquestes capes verticals, és una unitat més antiga. Això la pinta d'un color diferent. Tota aquesta capa d'aquí, que és una capa que està molt vertical. Tot això d'aquí. L'edat d'aquesta roca és Paleocè. Per damunt hi ha una mena d'argiles de color blanquinós i color taronja, i per sota també en tenim una mica. Al darrere hi ha una successió de carenes, malauradament tenim una visió molt obliqua i costa de copsar el que us explicaré, però per simplificar, aquí tenim una segona carena, no sé si la identifiqueu on poso jo el dit. Aquella carena torna a tenir la mateixa edat, són aquestes roques d'aquí. Just al darrere, i malauradament des d'aquí no ho veiem, aquesta muntanya és molt tridimensional. Per entendre el que hi ha aquí li has d'anar donant tota la volta. Fer-ho des d'un punt és difícil. Ja per si sol aquesta estructura té una certa dificultat que mirat des de només un punt no és fàcil. Però ara us explicaré alguna cosa que m'haureu de creure perquè no es veu. Aquí al darrere, es veu aquí una mica, aquí hi ha un forat, hi ha una mena de forat que ens permet veure una capa al darrere. Doncs aquesta capa d'aquí és cretàcica, que és la mateixa edat de les capes que hi ha allà al darrere també. Aquí hi ha una mica de cretaci. I sota d'aquest cretaci hi ha una mica d'aquestes calcàries d'aquí, del trànsit triàsic-liàsic, que es queden totes molt apilotonades d'aquesta observació, però jo us les pintaré per aquí per simplificar. Val? Que estarien aquí sota. A sota el que tenim és triàsic, una altra vegada, que el tenim per aquí al mig. I el tenim aquí sota, tot al fons de la vall, tot això d'aquí, tots aquests camps, tot això d'aquí és la roca que hem vist abans, els guixos del Coiper. Bé, això no s'acaba aquí. Aquestes roques tornen a sortir aquí. Veieu, aquí hi ha una taca grisa, aquí sota el camí una altra taca grisa. Aquestes roques jo ho vaig a simplificar, vull dir, és aquest conjunt d'aquí. Vaig a posar aquest taronja, que vol dir Paleocè, arriba fins al pont. El pont està anclat amb aquestes roques. I a part d'això també tenim
enganxat tota aquesta seqüència. Vaig a posar els 3 colors, simplifico, no vull entrar en detall. És a dir, totes aquestes roques tornen a estar aquí al davant. Això és difícil perquè això és una visió obliqua i això doncs dificulta la comprensió. Primer problema, què tenim aquí? Tenim moltes roques, més que les que veiem al Mont-roig, però aquestes roques són molt més primes, fixeu-vos. Aquí, aquesta roca del Cretaci superior, que és equivalent a això d'aquí, aquí dalt de la serra són uns 350 metres, aquí són 15 metres. Però aquí no hi ha Juràssic. Tot aquest Juràssic aquí desapareix. No hi és. I tenim unes altres unitats que aquí estarien situades més al nord. És a dir, tenim en contacte 2 unitats geològiques amb una sèrie estratigràfica, amb un registre totalment diferent. Què passa aquí? Per què tenim aquestes 2 unitats juxtaposades, una al costat de l'altra? La resposta és que aquí hi ha una falla i que és un encavalcament molt important, de tal manera que tot això d'aquí està encavalcant per damunt d'aquesta muntanya. És a dir, la serra del Mont-roig s'ha traslladat cap al sud i ha pujat per damunt del que seria la muntanya de Sant Salvador. Tot posant en contacte unes unitats geològiques amb un registre sedimentari totalment diferent. El tema és el perquè d'això, val? Però bueno, intentarem arribar a poc a poc. Aquesta muntanya, per si sola, no és una única unitat. Primer tenim unes capes verticals i, a més, totes aquestes capes estan repetides. És a dir, aquí tornem a tenir una falla, perquè aquesta falla el que fa és posa aquestes roques més antigues damunt d'aquestes més modernes. Però aquí al darrere tornem a tenir una altra falla perquè aquestes unitats estan repetides. I per aquí al darrere hi ha una altra falla que fa encavalcar tota aquesta unitat per damunt de la mateixa unitat que està més al darrere. Això és impossible de comprendre amb una única observació, que llavors hi ha una idea de que aquí tinc unes capes molt primes que estan totes elles repetides diverses vegades. Tot això, a més, no afecta, aquesta falla d'aquí, no afecta aquests conglomerats. És a dir, aquí tinc una altra discordança. De tal manera que aquests conglomerats són posteriors a la formació d'aquestes falles. No obstant això, aquests conglomerats han estat i són tallats per l'encavalcament que porta el Mont-roig damunt de Sant Salvador. I aquesta és la relació que s'observa al poble. Al poble, a l'aflorament que jo us he portat, hi havia un triàsic, que és el del Mont-roig, damunt d'unes capes que cap amunt són més modernes i que jo us he dit a l'entrada, al començament, quan hem començat a caminar, que eren de l'Oligocè. És a dir, aquest encavalcament talla aquests conglomerats, però aquests conglomerats són discordants per damunt d'uns encavalcaments més antics. Simplificant, aquí tenim superimposats un esdeveniment al darrere de l'altre i tot aquí està tot ell apilotonat. De tal manera que estem veient molta història geològica, començant per aquesta discordança fa 80 milions d'anys i des d'aquest moment fins a la formació d'aquest encavalcament ha anat succeint
tota una sèrie de falles que han anat repetint la sèrie sedimentària i superposant unitats amb un registre més complet damunt d'unes altres. I tot això està aquí apilotonat. Per això aquest paisatge és molt difícil de comprendre. Però anem a fer un tall. Anem a fer un tall i anem a posar elements perquè entengueu les idees bàsiques. Si jo aquí faig un tall geològic, el que tinc és això. Tinc una unitat, el Mont Roig, que afecta amb una sèrie que abans ha estat així basculada, amb aquestes dolomies, amb un Juràssic per sota, amb els guixos, i un Triàsic a la base. I aquí una discordança per damunt d'una sèrie que està basculada prèviament. A sota el que tinc, si ara fes un tall, si anéssim a la gasolinera veuríem aquesta visió, per això és difícil des d'aquest punt. El que tenim és una sèrie d'encavalcaments i aquests encavalcaments estan plegats. I en aquests encavalcaments el que tinc és una sèrie sedimentària diferent. Tinc una sèrie sedimentària que m'involucra, doncs, un paleocè, un eocè inferior, seria aquest plec d'aquí, i per sota una mica de Cretaci, i Triàsic. Tots aquests encavalcaments estan fossilitzats, estan tapats per una planxa de conglomerats. Una planxa de conglomerats d'edat Eocè superior a Oligocè inferior. Tots aquests encavalcaments estan plegats i aquest és això és un sinclinal que està inclinat cap a nosaltres per fer-ho més difícil encara. És a dir, fixeu-vos, aquí el que tinc és tota una sèrie de làmines que s'han anat apilant una al damunt de l'altra. Aquestes làmines després s'han plegat. Després... Ha hagut una llibreta? Em deixes la teva llibreta? Gràcies. Després d'estar plegades, s'han erosionat i s'han depositat uns conglomerats al damunt, que és on som ara. Després tot això ha estat basculat. I ha estat basculat perquè per aquí al darrere hi ha un altre encavalcament que fa bascular el conjunt. Enteneu aquesta successió? És a dir, tota una sèrie d'imbricacions plegades, erosionades, amb uns conglomerats depositats al damunt i tot el conjunt basculat. I a sobre basculat en aquest sentit. I això és Sant Salvador, mireu-lo, veieu? D'acord? O sigui, per desfer això hem de posar això a l'horitzontal així
desfer els conglomerats, desfer els encavalcaments i tirar això endarrere. Val? I tot això està aquí apilotonat. Per què d'això? No? L'altre problema és per què... Gràcies. Per què tenim aquest contrast entre una sèrie mesozoica molt potent, molt completa, mentre que a sota d'aquest encavalcament no tenim Juràssic. I aquest Juràssic, si mesurem aquí al fons de la vall, les Dolomies són més de 400 metres, els Guixos són 400 metres, tot aquest Juràssic arriba a 1.200 metres de potència al fons de la vall. I aquí no en tenim. Què passa? Per què d'això, no? Tenim dues opcions. O posar unes falles antigues per explicar que aquí uns sediments doncs, estaven damunt d'una falla, aquí no hi eren, o l'altra opció que tenim és augmentar el desplaçament, és a dir, que aquesta unitat inicialment estava quilòmetres al nord. I aquest és el cas. Aquesta unitat, si la volem posar al seu lloc, doncs l'han de desplaçar cap al nord 20 quilòmetres. I ens posa en contacte unes unitats que tenen un registre sedimentari totalment diferent. Sabem, a més, que tots aquests materials, ara us faré un tall més gran i us faré alguna idea, us donaré alguna idea. Una pila de sorra damunt d'un paviment de ciment. I aquí una pila de sorra. Ara més llarga encara. Necessito molta sorra. Això és una pila de sorra. I que ara aquesta sorra la voleu desplaçar cap al davant. I per desplaçar simplement veniu aquí amb una excavadora, amb una pala, val? Aquí posar una pala. Aquí un individu aquí dins, val? I comenceu a empentar aquesta pila de sorra. Què passarà? Voleu lliscar, voleu que aquest punt d'aquí, al final, doncs, estigui uns quants, no suposa que això és sud-nord. El que fareu immediatament, per poder desplaçar aquesta sorra, és generareu un tascó. Si jo ara la desplaço, imagineu-vos que ara això comença a desplaçar-se i la sorra i la pala arriba aquí, d'aquí a aquí el que fareu és generar un tascó. Un tascó que us dona això és pura física ara, Ara el que us explico és física, no geologia. Això dona un tascó que si l'alçada de la pala és prou alta, permetrà que això ho anem desplaçant i que per tant això vagi progressant cap al sud. O sigui, això anirà lliscant, tot això va lliscant. Que han passat d'aquest punt que estava aquí, ara està aquí dins, i el conjunt progressa. Per formar aquest tascó el que fem és deformar-lo, i el que fem és anar posant sorra damunt de l'altre. Això serien els nostres encavalcaments. D'acord? Què passa si ara, doncs això, aquest palista continua empenyent aquí, fins a un altre estadi, aquí ja ha crescut, doncs, clar, vindrà limitat per l'alçada de la pala. Si el gruix de la sorra és tal que permet tenir el que en diem un tascó mecànicament en equilibri, si aconseguim aquest és un angle d'equilibri, que si l'aconseguim, aquest palista serà capaç de transportar tota la sorra cap al davant. Per a un gruix determinat, H, aquest angle serà tal que
Si l'alçada de la pala és suficient, tot aquest individu anirà empenyent sense cap problema. I anirem deformant, anirem fent un tascó que s'anirà desplaçant cap al sud, cap a l'esquerra d'aquest dibuix. I això anirà progressant. I el que anirem fent aquí és superposant aquests granets de sorra damunt dels altres, i són els nostres encavalcaments que estan fent un relleu. Per això aquí tenim un relleu, i allà al davant tenim una plana. Què passa si ara de cop, aquí tenim el nostre palista, què passa si ara de cop agafo i li poso molta sorra aquí al davant? Li poso unes quantes galletades, ve aquí, algú li fa la mala broma, ve una pala pel darrere aquí i li col·loca un munt de sorra aquí al davant. Que no podrà continuar, es quedarà clavat. Es quedarà clavat. Si li poso tota aquesta sorra aquí al damunt, no té pala suficient per recuperar aquest angle d'equilibri. És un angle mecànicament que necessita una energia potencial mínima perquè tot aquest conjunt pugui desplaçar-lo cap al sud. Si li poso això aquí al davant, no hi ha opció. Si aquest gruix és important, la pala aquesta només té una opció, si vol continuar empentant sorra. Sabeu quina és l'opció que té? Doncs fer-ho a poc. Aquí té tota aquesta fotimer de sorra aquí posada al damunt. Això estaca el conjunt. Això és el mateix que quan aneu amb un cotxe amb una nevada. Si l'alçada de la roda respecte al gruix de la neu és tal que l'alçada de la roda no és suficient per generar aquest tascó que es forma al davant de la roda, us quedareu estacats a la neu. O sigui que necessiteu una relació diàmetre de roda, quantitat de neu per poder progressar cap al davant. En aquest cas, si el palista vol empènyer més sorra, només té una opció. I l'opció que té és, això ha quedat aquí estacat, i l'única opció que té és pujar-se al damunt de la sorra i començar a empentar-la així. I tirar amunt. No pot amb tot el gruix, vull dir, la pala no li dona per empentar tot això. En la qual l'únic que pot fer és deixar sorra per darrere, pujar amunt i empentar una part d'aquesta sorra Això és Sant Salvador, i això és el Mont-roig. I aquí el que va passar és que li van posar una pila de conglomerats al damunt d'aquests encavalcaments. I això té una explicació a escala de la placa ibèrica. El que és difícil i que és maco en geologia és fer aquests canvis d'escala, no? Vull dir, integrar diverses escales. Vull dir, saber observar aquí una geometria, unes roques, extraure un significat i relacionar-ho a què passa a una escala regional i a una escala de plaques. Fixeu-vos, jo us he relacionat aquella discordança amb l'inici de la subducció d'Ibèria per sota de la placa europea, i ara aquí us estic relacionant un fet que té una transcendència a escala de la placa ibèrica a nivell paleogeogràfic. Aquests conglomerats, es van depositar al damunt d'una serralada que s'estava formant, que era aquest paio aquí tan tranquil que anava empentant, sense cap problema, tenia una pendent d'equilibri i simplement anava empenyent això. De fet, no és que anava empenyent, sinó que és la placa ibèrica que s'enfonsa per sota. És a dir, i vaig a la pregunta que m'has fet tu abans, ara es dibuixo la placa ibèrica, això seria el Golf de Biscaia, i aquí, doncs, el Pirineu es va anar formant
entre la placa ibèrica i la placa europea. Evidentment teniu unes formes diferents, les plaques en el seu moment, no patiu. Pirineus continua cap als Alps del Sud i continua cap a l'Atlàntic. En aquest moment, imagineu-vos fa, per dir un número, 50 milions d'anys. En aquest moment, i tal com us he explicat abans el Xavi, davant del Pirineu hi havia una conca, com aquesta que hem vist aquest matí, i aquesta conca estava oberta i connectada cap al Golf de Biscaia i cap a l'Atlàntic. Tot això era un gran golf marí, que estava restringit entre el massís ibèric, que quedava al sud, i uns Pirineus que ja tenien una topografia. És l'individu de la pala que està sota empenyent la sorra i desplaçant-la cap al sud. Però al sud, en aquell moment, quan la pala està aquí tan tranquil·la, que seria el que jo tinc aquí sota, és a dir, en aquest moment és quan això, qualsevol pedra o sorreta que cau d'aquí, se n'anava cap a l'Atlàntic, cap al Golf de Biscaia. D'acord? Seria aquesta situació. I en aquest golf, a l'extrem d'aquest golf, és on tenim sempre un efecte mareal molt important. És, per exemple, la badia de Fundy, al Canadà, que hi ha actualment 15 metres de variació en la marea, a nivell del mar. El golf, per exemple, d'Age, connectat amb l'Atlàntic, aquí és on tenim un efecte brutal de les marees, perquè la topografia ve condicionada per un relleu que s'està creant al nord i una plana que hi ha al sud. En aquest moment, el que està passant és que Ibèria s'està desplaçant cap al nord respecte d'Europa. I el que tenim aquí, si ara fem un tall, és que la placa ibèrica s'enfonsa així. I aquí al damunt el que tenim és una sèrie d'encavalcaments, és a dir, la nostra pala. Aquí tindríem el tascó aquest, i de fet aquí tindríem la placa europea a l'altra banda, aquí tindríem el Pirineu, fixeu-vos un tall molt simplificat del Pirineu, un tascó, com totes les serralades del planeta, cap problema. Seria com l'individu de la pala que està empenyent, de fet és la placa europea que està fixa. Aquest és el basculament, aquest és l'enfonsament de la placa ibèrica per sota de l'europea, i aquí tenim la nostra conca, al davant. La nostra sorreta aquella que jo us he pintat, que en aquest cas està connectada amb l'Atlàntic, a través del Golf de Biscaia. Aquest basculament, que es va iniciar en el Cretaci superior, és el que em provoca aquell basculament que veiem, i per tant l'erosió de sèries més antigues. Hi ha un moment que el Pirineu va progressant cap a l'oest, i aquí ara desenvoluparem, posarem una presa. La presa és aquests encavalcaments que van continuar cap a la zona de Cantàbria. En el moment que aquesta presa es va desenvolupar, aquest golf va quedar una bassa tancada. Va esdevenir una conca endorreica com tot el reste de la conca de l'Ebre. Què vol dir això? Que tots aquells materials que venien de l'erosió de Pirineu ja no es van poder escapar cap a l'Atlàntic, sinó que es van depositar aquí al damunt. I és el moment que aquí el que tenim és una pila de sediments depositats al damunt d'aquests marins antics. És el que està passant al pantà de Sant Llorenç de Montgai. Hi ha una presa i s'està colmatant perquè tots els sediments que porta el riu queden atrapats per la presa, com a tots els pantans. Doncs aquí tenim aquest pantà, aquí al damunt el que tenim és ja a la conca de l'Ebre només hi ha materials continentals, el trànsit entre uns i uns altres és una capa de sal, és la sal de Cardona, i això què va fer? Que els encavalcaments que s'havien format al front, és a dir, aquests, van quedar totalment enterrats i fossilitzats. I els darrers encavalcaments en formar-se eren uns que hi havia inicialment més al nord, que es van reactivar i que van posar tot això d'aquí al damunt d'aquests materials més moderns. Això seria l'encavalcament del Mont-roig, que és el que tenim a la base del Mont-roig.
és una qüestió purament física i fixeu-vos, estem relacionant el front d'una serralada que ha quedat fossilitzat per uns conglomerats, per uns sediments que es van depositar en una conca tancada quan es va perdre la connexió amb l'Atlàntic. I això va fer canviar tota la dinàmica de les falles. I va fer que al darrere, l'individu de la pala hagués de posar tots aquests materials per damunt d'aquests altres que havien quedat fossilitzats, enterrats per sota d'aquests conglomerats. Clar, quan el palista va pujar aquí al damunt, el que va fer és deformar aquests conglomerats, per això ara els tenim basculats cap al sud. Quan nosaltres, fixeu-vos el que jo us he pintat al Mont-roig, fixeu-vos aquesta relació que jo us he pintat aquí. Si jo agafo aquesta unitat i me l'emporto 20 quilòmetres al nord, què tinc? Ara és fer un tall restituït. Uf, que complicat. Com m'atreveixo a fer un tall restituït? Us ho faré molt senzill. Fixeu-vos que el que tinc és una sèrie del Juràssic que aquí ha estat troncada. Es veu molt bé aquesta relació angular, aquesta discordança. Això seria el Cretaci superior, que es fa més prim. I per sota tinc un Triàsic. I entremig un Juràssic inferior. És la relació que jo tinc aquí al Mont-roig. Simplement el que he fet és posar aquesta unitat damunt d'unes altres que inicialment estaven més al sud i en les que aquest Cretaci superior ja era molt prim perquè ens dona l'angle de basculament d'Ibèria sota d'Europa. Si posem el Mont-roig a la seva situació més al nord i agafem el gruix d'aquesta capa d'aquí, a Sant Salvador, aquestes d'aquí, que són molt primes, i les posem en relació a les que hi ha al Mont-roig, que és la paret de dalt, ens donarà aquest angle de basculament, i és el que en dona l'espai per a aquests sediments per depositar-se. A més, com les capes de sota es van flexionar i erosionar, aquí únicament aquest material verd és més prim, perquè és Ibèria que s'està enfonsant cap al nord, sinó que a sobre ha erosionat aquests materials del Juràssic. Total, que aquí al davant tinc una sèrie molt prima, damunt d'un Kuiper. Què vol dir? Que si ara aquí poso el tio de la pala, la meva excavadora i empenyo, això d'aquí doncs ho va encavalcar aquí, li va posar el seu angle crític perquè això anés avançant, i aquí al davant tinc tot de petits encavalcaments, que són els de Sant Salvador. Això es va anar fent en seqüència, però esclar, va haver un moment que aquí li vaig posar la pila de conglomerats, això va quedar fossilitzat i no vaig tenir altre remei que agafar el Mont-roig i posar-lo per damunt d'aquests encavalcaments frontals que van quedar fossilitzats. D'acord? Això ens dona una imatge de com aquesta interacció que hi ha, la Terra és molt dinàmica. Hi ha molts processos que intervenen, processos tectònics, que és el paio de l'excavadora empentant, és a dir, Ibèria tirant cap al nord, processos sedimentaris, les capes que es van sedimentant al mateix temps que tot això va evolucionant, i la interacció d'aquests fenòmens em fa canviar molt la dinàmica i em fa generar paisatges com aquest. El repte és saber interpretar aquestes relacions i a partir d'aquestes relacions deduir
com ha estat la història geològica d'un sector, en aquest cas, del front d'una serralada. Aquest tipus de relacions els veiem en moltes serralades del planeta. Aquí només tenim una anomalia, que és el fet d'haver construït una presa als Pirineus Cantàbrics. I això ens ha fet variar una mica la dinàmica a la part frontal. Però això ens dona un plus a aquesta zona perquè ens permet comprendre aquesta relació entre sedimentació i tectònica. I em sembla que aquí paro. Qualsevol dubte o pregunta és el moment. Cuando estás en esa situación paleogeográfica de los 50 millones de años es cuando se generan todas las corrientes turbidíticas que dan lugar al flysch, tanto la zona del Pirineo como la costa vasca, por ejemplo. Sí. Vale. Esto de aquí, passes d'un golf, la conca es fa més profunda cap a l'oest. Vale. I passes d'una situació deltaica, amb influències marees, cap a zones ja més profundes, talús, y la conca turbidítica, vale. Efectivamente. Y cuando se tanque ya lo que sería la cuenca del Ebro antigua, es cuando después el Ebro abre hacia el Mediterrani. No, això és més modern. Vale. Tot això, fixa't que això passa quan no hi havia Mediterrani encara. Vale. En aquest moment, El mar de Tetis. sí, aquí simplement això es connectava amb el Tetis, teníem Còrsega i Sardenya aquí enganxats, Vale. Còrsega i Sardenya comencen a bellugar-se a l'Oligocè i algo, no hi havia Mediterrani. En el moment que es fabrica el Mediterrani, Còrsega i Sardenya se'n van cap a l'est, generes el Sol de València, separes Mallorca, obres una conca nova i fixa't que primer tot el seguiment se'n van cap a l'Atlàntic. Després es queden aquí estancats amb un toll d'aigua. I després obres el Mediterrani occidental i ara tot se'n va cap al Mediterrani. I tots els rius rascaven i tornen a incidir tot perquè tinguis els paisatges que tens.